Vostè, Castés, ha tornat a exposar mancances del Departament d'Educació en la gestió de la pandèmia. En primer lloc, asseguren que la falta de professors substituts s'està convertint en una problemàtica cada vegada més agreujada. A Girona asseguren que hi ha 25 escoles que porten dues setmanes esperant professors substituts. Sí, tenen ja problemes amb les substitucions. Els hi vam dir que agafessin i preveiessin més plantilla. Què tenim ara? Doncs que no tenim gent per substituir les persones que estan caient, no? I que estan caient en primera línia. Des d'Usted que Estés demanem ja que agafin a tots els terços de jornada, que són uns contractes precaris, i els contractin a jornada sencera. Així tindrien més efectius i gent que està disposada a treballar més hores. També constaten que hi ha personal interí o substituts que se'ls ha denegat la baixa per incapacitat laboral, malgrat ser personal vulnerable. Asseguren que mentre el Servei de Prevenció de Riscos avala una baixa o una adaptació del lloc de treball, l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques, que treballa amb altres paràmetres, no ho acaba validant. Mentrestant, denuncien que el departament obliga aquest personal a reincorporar-se als seus llocs de treball de manera presencial. Quan aquests informes arriben a l'ICAM, aquests informes els envia el mateix Servei de Prevenció de Riscos, d'acord? Quan arriba l'ICAM, treballa a partir d'unes taules que venen donades pel Ministeri de Sanitat, i a la pràctica la gran majoria de personal vulnerable, especialment sensible, com us deia abans, doncs l'ICAM decreta o diu o comunica doncs, que la baixa per incapacitat temporal no procedeix. Usted, Castés, assegura que tampoc s'han escoltat altres demandes com la reducció de ràtios, la compactació de l'horari lectiu per evitar mobilitat innecessària o la utilització d'EPIs i mascaretes FP2 per al personal docent, unes reivindicacions que ja han denunciat a Inspecció de Treball per tal de poder participar més activament a les preses de decisió del Departament d'Educació.